Sobre aquesta senyera. La cançó ha acabat ara. Ara. Els aplaudiments. Ha votat. Ha votat. No sabem què, però ha votat. I això és important, que hi hagi la possibilitat d'emetre el vot a l'urna. Això és el que demana el poble de Catalunya. Poder expressar la voluntat de cadascú. Aquests milers i milers i milers de persones que avui són aquí volen que la seva sobirania individual sigui escoltada. Això és el que demanen. Demanen la possibilitat de poder decidir el que volen que sigui aquest país. Aquest és el sentit d'aquesta manifestació, tots volcats en el 9-N, en la voluntat majoritària del Parlament de Catalunya d'expressar el 9 de novembre la voluntat d'aquest poble. Aquest és el sentit del que avui hem viscut, estem vivint aquí, una manifestació històrica, m'atreviria a dir, que la més immensa que ha viscut mai aquest país. La
papereta s'ha vist com queia dins de l'urna a la Uenca, immediatament després s'enxecava, es boiava la senyera. I estem escoltant el cant de la senyera de Lluís Millet, s'està acompanyant en aquest moment culminant aquesta manifestació. Escoltem. Castelleres, el Sant Castells, un pilar de quatre fent les quatre barres al nostre davant, que ara en les enxanetes... testimoni de la gent, de participació en aquesta B baixa. Des del vèrtex cap amunt, a punta i punta de la B baixa. Impressionant. L'arrencada ha estat formidable. Ara ens estaria bé que algun company ens digués si li està arribant. Està arribant. Joan Volta, vinga. Aquí no sé com ha acotat, però de moment... Per situar-nos, companys, qui ha rebut onada? Francesc Macià.